La volta al món a peu, dia 233. Avui, per fi, us explico la ruta que faré per Àsia. Ja fa 2 mesos que a Istanbul vaig fer un directe on us vaig dir que no tenia clar quina ruta faria per Àsia. Hi havia diverses opcions i vaig fer un directe molt llarg explicant-ho. I encara no m'havia decidit. Doncs per fi, ara fa uns 3-4 dies, m'he decidit i avui us explicaré la decisió final de la ruta que faré per Àsia. Ho podria fer des de la meva habitació de l'hotel, allà sentat tranquil·lament amb un cafè, però m'he vingut aquí. Mireu quin lloc més espectacular. Això és la vall de Lasiçala. Aquesta és una vall molt desconeguda pels turistes internacionals, jo inclòs, però hi ha un català que es diu Pedro, que té la dona georgiana. I em va escriure, perquè em segueix, i em diu: «Ostres, Enric, ja que estàs a Kutaisi, per què no vens a la guest house de la família de la meva dona i fas un vídeo explicant aquesta vall, així la dones a conèixer a Catalunya?» I jo, ostres, a veure, passa'm info. I sí, és un lloc que promet ser molt espectacular. Superfície tan gran com Andorra, però densitat de població molt més baixa. Muntanyes amb mitologia grega. Zona de vins molt especial, cascades, rius i pantans com aquest. Pantans, embassaments, tal. Bueno, doncs aniré explicant-vos el tema de la meva ruta per Àsia mentre us presento aquests paisatges, però vull fer-ho bé. Vull explicar-ho de manera molt completa, llavors us donaré tot el context. Al final del vídeo us explicaré quina ruta agafaré, però abans us diré les diferents rutes, les diferents opcions que hi ha per Àsia. Problemes de visats, problemes de meteorologia i les diferents opcions que tinc. I també veurem el que han fet altres aventurers en el passat per fer la volta al món a peu i han passat per aquesta zona, o aventurers que ara mateix estan fent la volta al món a peu i què han fet o què pretenen fer per Àsia. Un cop sabent tot aquest context i tota aquesta informació, al final del vídeo us explicaré la meva ruta. Ara estic, com us dic, a l'embassament de la Llanura, es diu, o la Llanura, lloc molt maco. Bueno, per arribar fins aquí hem agafat un cotxe des de Kutaisi, em porten avui, i hem passat per una carretera molt escènica fins aquí, amb salts d'aigua, rius, muntanyes. Ara teníem una zona d'un congost així com bastant estret, molt maco. Super maco, vaques a la carretera, cavalls també, com és habitual a Geòrgia. I encara queda una estona per arribar fins al fons de la vall, on hi ha la Guest House Carlo, que és la col·laboració que farem avui. Però bueno, ja veig aquí vinyes, vinyes, perquè aquesta zona, bueno, ja en parlarem després del vi, però es veu que és una zona bastant particular. Seguim amb el viatge i després us explico més. Doncs hem arribat aquí a Lasiçala, que seria una mica al fons de vall, al cul-de-sac, entorn espectacular. Aquí hi ha el riu al costat. Ara estic a la Guest House, que bueno, té bastantes parts, l'estan renovant, i ara estic a la part així, que seria més nova, que encara fa olor de nou, han de treure una mica el precinto. Però molt bé, tu, molt bé. No, aquí està la temperatura brutal, De fet, m'han dit que per la nit fa fresqueta, fa fred i tot. I a l'hivern, atenció, viuen exactament 0 persones en tot aquest petit poble, o gairebé 0 persones, perquè hi ha una neu aquí flipant. Molt bé, molt maco, Molt maco, estaré el dia aquí. A més, hi ha 5G, estic veient l'antena d'allà. 5G, brutal. Val, anem a lo que havíem vingut, al tema del vídeo, que és la meva ruta per Àsia, d'acord? Primer, això, com he dit, us poso una mica de context, no? Començaré per explicar i recordar les normes de la World Runners Association, d'acord? És una associació que valida la gent que ha fet la volta al món a peu i la gent que no, i posa unes regles. Llavors, bueno, tu pots fer la volta al món a peu amb les seves regles o pots saltar-te-les, si vols. Jo crec que és positiu fer la volta al món a peu amb les seves regles, perquè sempre està bé que algú extern t'ho validi, no? Que algú extern et digui: has fet la volta al món a peu, i ningú et pugui dir: no, és que el teu recorregut, no sé què, no? Si hi ha unes regles, està bé. Les regles són una mica arbitràries? Bueno, ara ho veurem. Regla número 1. Començar i acabar al mateix lloc. Té sentit, no? Té lògica. Volta al món.
Segona regla, passar per punts antipodals del planeta. Aquesta també està molt bé. Les antípodes d'un punt és, si tu tragues una línia recta des de Barcelona, per exemple, fins a l'altra punta del món, doncs el que queda a l'altra punta, no? Que en el cas de Barcelona és Nova Zelanda, però poden ser dos punts qualsevol del planeta. Per exemple, Perú són les antípodes de Tailàndia. Llavors has de passar per dos punts d'aquests a peu, no? Què més? Has de fer-ho de manera longitudinalment consecutiva. És a dir, tu has de creuar totes les línies de longitud del planeta, una volta al món, i de manera consecutiva. No pots fer una part així, després l'altra, no pots fer primer Europa, després Sud-amèrica, després Àsia, saps? Ho has de fer de manera consecutiva i que tingui un sentit. S'ha de caminar un mínim de 26.232 quilòmetres, que, déu-n'hi-do, són bastants, i la norma més important seria has de creuar 4 continents de costa a costa de manera ininterrompuda. Aquesta és una mica la regla més controvertida i el que vol dir és que, per exemple, a Europa has d'anar des d'una punta d'Europa, des d'un oceà, l'oceà Atlàntic, per exemple, a Finisterra, fins a l'altra punta d'Europa, que hi ha diversos extrems d'Europa, per exemple, l'estret del Bòsfor a Istanbul, que és on vaig anar jo. Per tant, jo, a la meva tornada a la volta amb una peu, començaré des de Finisterra i acabaré a Barcelona i hauré fet la travessa completa de punta a punta d'Europa, no? De manera ininterrompuda, és a dir, tu no pots agafar un avió entremig per saltar-te un tros o un autobús o un vaixell, no? Això, bueno, té un sentit perquè, clar, has de fer la volta al món a peu, però és una regla que a Europa no hi ha cap problema, però que a altres llocs del món pot ser bastant complicada, com és el tema de l'Àsia. Això vaig. A part d'això, a cada un d'aquests continents que travessis has de caminar un mínim de 3.000 quilòmetres a cadascun d'ells. Bé, llavors, Àsia. Quins serien els extrems? Per una part seria l'estret del Bòsfor, a Istanbul, que és on vaig començar, i per l'altra part seria l'oceà Pacífic, per exemple, Pequín, o Vietnam, o Singapur. D'acord, Enric, camina des d'Istanbul fins a Singapur i ja està, no? Bueno, a part que és molt de tros, això no seria el problema, a part d'això, el problema és que hi ha problemes de visats i de meteorologia a Àsia. M'explico. Anem a veure. Us explico el que seria la possible ruta, no? Sortint des d'Istanbul, caminaríem cap a l'est fins aquí per Geòrgia i un cop aquí és on es divideixen els camins, no? Una possible ruta seria anar cap a baix, cap a Armènia, i després entrar a Iran. A partir d'Iran comencen els problemes. En primer lloc, perquè Iran ara mateix, actualment, no és possible entrar, lògicament, hi ha una guerra. En el passat es podia, hi havia complicacions per entrar a Iran, però es podia, i de fet hi ha aventures que ho han fet. Però a partir d'Iran és un cul de sac, perquè per una part tenim al nord Turkmenistan. Turkmenistan és la Corea del Nord d'Àsia i tu pots creuar si tens un guia, però si vas en cotxe. Has de contractar un guia i un permís especial per anar en cotxe per creuar el país. A peu no és possible. Què més? Tenim Afganistan. Afganistan és un país que, pels que seguiu els youtubers de viatges, sabeu que hi ha viatgers que estan anant a Afganistan i no tenen problemes més enllà de algunes trobades amb els talibans una mica sorprenents. Però una cosa és anar amb avió fins a Kabul i fer allà una mica de turisme o que et portin por ahí, i una altra cosa és creuar-ho a peu entrant des d'una frontera terrestre fins a una altra. Això no és possible, d'acord? No és possible. I encara que d'alguna manera aconseguís els permisos per fer-ho, doncs crec que seria massa perillós i a més és Afganistan. Per tant, no. I després al sud d'això tenim el Pakistan. Què dius? El Pakistan és un país més civilitzat, no? Més normal que Afganistan. Sí, però just la zona que voreja amb Iran és el Balutxistan. El Balutxistan és una zona que té una guerra civil en Pakistan i hi ha conflictes armats constants i hi ha i moltes històries allà i no és possible anar al Balutxistan per una persona estrangera, d'acord? Llavors, aquesta part ja pot començar, Iran no es pot anar, la descartem completament. La següent opció seria el mar Caspi, en comptes de vorejar-lo per sud, vorejar-lo pel nord. Per Rússia, demanar un visat especial per Rússia, que es pot, complicat però es pot. Després entrar pel Kazakhstan, desert enorme, i a partir d'aquí pots entrar a Uzbekistan o seguir per Kazakhstan i entrar al Kirguistan, i des del Kirguistan anar a la Xina, i des de la Xina anar fins al final de la Xina. També pots anar per Uzbekistan, Tajikistan, un altre cop la Xina i anar
fins la Xina, fins al final, fins a l'oceà Pacífic. Aquesta és una ruta possible i els visats són possibles. Quin problema hi ha? És un problema molt gran, que és que el visat de llarga durada per la Xina és molt difícil d'aconseguir. És una ruta bastant concorreguda als turistes ciclistes que fan la ruta de la seda en bicicleta. Si heu seguit el noi aquest que es diu Julio Cortés, ell ha creuat la Xina en bicicleta, però el que ha hagut de fer ha sigut anar fent visats de 30 dies i 30 dies. Això amb la bici és possible perquè vas molt ràpid. Llavors, si tu tens el passaport espanyol, europeu, hi ha molts països, et donen un visat en entrada al país de 30 dies. Llavors, en aquests 30 dies, quan els acabes, surts del país, per exemple, vas a Hong Kong, tornes a entrar, segueixes al mateix punt on estaves i pots continuar. Llavors, això ho fas 2 o 3 vegades, no ho sé, i ja està. Però, clar, caminant, no, perquè caminant vas molt més lent i aquest tipus de visa run que es diu, que és sortir al país i tornar a entrar, doncs no és possible. I, a més, al final, els oficials xinesos de la frontera et dirien «Ei, estàs entrant i sortint masses vegades, estàs abusant del sistema de visa runs, per tant, et poden dir, molt probablement, que no et deixen entrar si ho has fet diverses vegades». Per tant, has de demanar un visat de llarga duració. És un visat molt complicat de demanar. Hi ha una dona que està fent la volta al món a peu, que és una dona finesa, i l'ha aconseguit, aquest visat, però ha hagut de suar tinta xina, mai millor dit. Va haver de fer 1.000 gestions amb 1.000 ambaixades, no li van donar. Al final va haver de volar fins a Hong Kong, va haver d'estar allà gairebé un mes, i demanant d'això, el visat aquest, 1.000 papers, tal, mal de caps. Ella feia vídeos plorant a l'Instagram de la frustració de no poder aconseguir el visat, però després, al final de molt de temps, l'ha aconseguit pagant gairebé 1.000 euros. Li demanaven també que tornés a Finlàndia per fer els papers. Ella deia, no vull tornar. I al final li van donar un visat de 6 mesos. Llavors aquesta dona va sortir des de Madrid, va arribar fins a Geòrgia, va entrar a Rússia, Kazakhstan i després Kirguistan, i ara està creuant la Xina a peu. Doncs, a poc, en 6 mesos té temps. Però, clar, aquí és aquest problema del visat tan complicat i, a més, de la meteorologia, perquè, clar, tota aquesta zona de Centràsia, tant a la Xina com a Kazakhstan com tal, aquí a la que arriba l'hivern ja no pots caminar, perquè estem parlant de temperatures de menys 20 graus, especialment a la zona que està caminant ella de la Xina, que és la part nord tocant a Mongòlia. Mongòlia és, no sé si sabeu, però la capital de Mongòlia, Ulan Bator, és la capital més freda del món. Aquí a l'hivern fa un fred que flipes. I llavors, el que probablement passi si jo volgués fer aquesta ruta és que estem al juliol, d'aquí 4 dies és hivern, perquè la volta al món a peu es va lent, doncs el que passaria és que em pillaria l'hivern, llavors hauria de parar l'aventura durant uns mesos fins que s'acabés l'hivern i al principis de primavera probablement tampoc es podria i després seguir. Per tant, aquesta ruta té 2 inconvenients, no? Un, que el visat és molt complicat i 2, que la meteorologia és molt complicat. Però la gràcia és que creues Xina sencera, que també mola. Segona alternativa, en comptes des de Kirguistan o des d'Uzbekistan anar a la Xina, doncs baixar cap a la Índia. Canviem d'escenari i us explico aquesta opció, que és la meva preferida. Salut, Jorge, Espanya. Primer, espera. Estem al moment preferit del dia, no? Que és el dinar, aquest dinar, que jo no m'esperava. A veure, què tenim? Perquè tenim hachapuri, tenim pollastre, lobiani, hachapuri de lobiani, jamón, diu, que és, suposo que sí, porc, cochino, que és també porc, no ho sé. Tenim el formatge aquest georgià, que és bastant salat, que està molt bé, l'amanida aquesta que diuen ser els tomàquets seus, que això deu estar brutal, i què més? I, clar, el vi. El vi és una mica el highlight, el destacat d'aquesta zona, perquè aquí el fan ells, i no només això, sinó que a Geòrgia van inventar el vi, diuen. No és segur, però la bota més antiga de vi la van trobar a Geòrgia fa 8.000 anys. Georgia Wine, 8,000 years, 8.000 años atrás. Inventar vino, Geòrgia. Vino. Aquest el fan ells. El Pedro m'ha dit que està brutal, aquest vi negre. Anem a provar-lo, però anem a fer-ho bé, perquè en georgià, quan tu fas un brindis,
bueno, pues es fa d'una manera especial, que és, a veure si me'n recordo, vale, gaumarjos. Llavors n'hi ha de fer... Salut, Jorge, salut, Espanya. Gaumarjos sacardelos. Espanyes. Sacardelos de Espanyes. Salut. A veure, anem a provar-lo. Ostres, és molt diferent, És molt bo. Sembla un lambrusco una mica, sense el gas. Entra molt bé això, Quin perill. Sort que no heu de conduir, El conductor és el meu amic. Nuxan. Sí. Nuxan és el meu amic. Parla una mica de castellà perquè va estar a Blanes treballant, Un crac. Bueno, doncs anem a menjar. Marlo va. Gràcies. Gaumarjos. Doncs ara estem fent una petita excursió per baixar. I aquesta vall, a part del tema del vi, de que és maca, és famosa per les fonts aquestes, que tenen propietats curatives. Com podeu veure, la pedra que queda sota la font té aquest color taronja. Això és perquè conté molt de ferro i té una mica de gas, és aigua una mica gasada. I, doncs, pel que em diuen, la primera font d'aquí baix té propietats a favor de l'estómac, aquesta del fetge i una altra de més allà protegeix la bilis o cura la bilis o alguna cosa així. Bueno, no m'he entrat molt bé, però té aquestes propietats curatives i la gent ve aquí amb ampolles grans i les recull i tal. Jo l'he provat i sí que té un sabor així, doncs té un pèl de gas i un pèl de gust així particular. Molt bé. Continuo? Per aquí? Molt bé. D'acord, doncs mentre camino us explico l'altra part de la ruta, que seria, si no anem per Xina, per on anem, no? Doncs bé, seria anar, com he dit, per Rússia, Kazakhstan, Uzbekistan i Uzbekistan, entrar a Tajikistan. País raro, complicat i tal. Fer tota la carretera del Pamir, muntanyes que flipes i, bueno, ja en parlarem d'això. Creuar la frontera amb Xina i fer un petit tram de la Xina perquè Tajikistan no connecta amb Pakistan directament, sinó que s'ha d'entrar a la Xina un petit tram d'una zona protegida amb uns certs interessos, bueno, podríem dir polítics una mica delicats, i després entrar a Pakistan per la frontera més alta del món. La frontera pavimentada més alta del món és la frontera entre Xina i Pakistan, i a partir d'aquí baixar per la carretera del Karakorum, una de les meravelles del món, diuen, aquesta carretera, arribar a Islamabad, després a Lahore i creuar a Índia. Bé, no es pot creuar ara mateix de Pakistan a la Índia perquè l'any passat va haver una guerra entre els dos països i està la frontera tancada, només n'hi ha una i està tancada per estrangers. Llavors aquí tindríem un problema, però bueno, si fes aquesta ruta, doncs aniria fins a la frontera, després caminant, després tornaria a Islamabad amb algun bus o el que sigui, agafaria un avió fins a un país intermig, perquè no hi ha avions entre els dos països, i d'aquell país intermig volaria fins a l'Índia, a Delhi, i després aniria a peu un altre cop fins a l'altra banda de la frontera i seguiria caminant. Llavors, aquí pujaria fins als Himalaies indis, creuaria fins al Nepal i travessaria tot el Nepal, tots els Himalaies, fins a tornar a entrar a l'Índia i després entrar a Bangladesh fins a Dhaka. A Dhaka hauria d'agafar un avió per saltar-me Myanmar. Birmània, que li deien abans, que bueno, és un país que ara mateix està en una guerra civil i no es pot entrar. Llavors volaria fins a Tailàndia i aniria caminant fins a Singapur, passant per Malàisia. Doncs ja tenim aquí l'altra font. Veient el color que portaven algunes garrafes d'algunes persones que venien, aquesta deu ser la que té més ferro, està molt taronja. Bé, per què m'agrada aquesta segona ruta més que la primera? Doncs perquè passa per més països, llavors bueno, té més varietat cultural i paisatgística. Passa pels Himalaies, que clar, jo com a muntanyista, com a senderista, doncs és la zona del món que més ganes tinc de visitar, literalment. Els Himalaies del Nepal, tinc moltes ganes de veure'ls. I la meteorologia, doncs també és un problema a Tajikistan, al Pamir. Us he dit que és la frontera més alta del món, està a gairebé 5.000 metres, per tant, evidentment, allà a l'hivern fa fred. De fet, a l'hivern està tancada la frontera, literalment. Llavors, clar, tot això malament, però la resta del camí, Pakistan, Índia, Nepal, el sud-est asiàtic, tot això, doncs no és un problema meteorològicament, com a molt pot ploure o pot fer massa calor, no? Però problemes de fred no hi hauria, com a molt de calor. Llavors, per això, prefereixo aquesta ruta. Però
Aquesta ruta doncs, té un problema molt gran. Un és que no és possible fer-la segons la norma de la World Runners Association, perquè t'has de saltar a Myanmar, perquè, com us he dit, està en guerra civil i no pots entrar. Llavors, clar, en aquest sentit no compliria les regles. Vosaltres direu, Enric, doncs voreja Myanmar per dalt, no? Surt de la Índia, entra a la Xina i voreja per dalt. No es pot, perquè la zona propera a Myanmar de la Xina és el Tibet. I tu al Tibet no pots anar per lliure caminant per ahí com si estiguessis a Xangai, no? Tu només pots anar al Tibet amb un guia i el guia aquest no et porta per tu on tu vulguis. Només et porta doncs, a les zones del Tibet, les típiques turístiques, no? Que són, bueno, ara no me'n recordo com es diu la capital del Tibet, però hi ha uns monestirs molt guais i està molt bé, però tu no pots anar pel Tibet tranquil·lament. I menys per la zona de la frontera amb Myanmar, que és una zona doncs, políticament amb molta tensió per tot el que està passant, no? I el segon inconvenient seria la meteo de la zona del Pamir, que us he dit, i la zona del Tajikistan i de la frontera amb el Pakistan. D'acord, doncs aquesta és una mica la possible ruta per Àsia, no? Què passa? Avui estem a dia 20 de juliol. Jo si intento fer aquesta segona ruta, que he dit la primera la descarto, la de Xina la descarto, si intento fer aquesta segona ruta del Pakistan, clar, estem a 20 de juliol. És a dir, jo camino ràpid, però no tan ràpid. Jo no podria arribar a aquesta frontera amb Tajikistan i Pakistan i la Xina abans del 30 d'octubre, que és quan tanca la frontera més o menys perquè hi ha massa neu i hi ha massa fred. No és possible per tema de temps. He calculat una mica els quilòmetres i no és possible. Per tant, se'm presenten doncs, tres opcions si vull fer aquesta ruta. Una és, des de Kutaisi, que és on estic, fins a Tbilisi, anar caminant, i a Tbilisi agafar un avió fins a la Índia i sentar-me tot el centre Àsia. Podria seguir fins a Azerbaidjan, anar caminant fins a Bakú, fins a la punta del mar Caspi, i allà doncs, també agafar un avió fins a la Índia o fins al Pakistan, però saltar-me tot el centre Àsia. Llavors m'estalvio aquest tema de meteorologia i el tema dels visats, que a centre Àsia també, Tajikistan, la Xina, el Pakistan, tot això, per visats és una mica complicat. Doncs aquesta seria una opció i ja està, fora. Segona opció, jo camino fins a on pugui. Jo camino fins a Bakú, agafo el vaixell o l'avió fins a l'altra banda del mar Caspi, camino per Kazakhstan, Uzbekistan, i quan m'arribi el fred l'hivern, doncs paro i agafo un avió fins a la Índia i em salto tot el tros que no hagi pogut fer. Ja està, arribo fins on pugui. Tercera opció, intento fer-ho tot. Intento fer tota la carretera del Pamir, tota la carretera del Karakorum, tot, però clar, com no em donarà temps, doncs en algun moment que m'arribi l'hivern, paro, m'espero 4 mesos o 5 mesos o els que sigui, i després continuo caminant. No és l'ideal, no? No és l'ideal estar 5 mesos parat o així. I la quarta opció seria a Tbilisi, a la capital de Geòrgia, agafar un avió fins en algun punt i saltar-me un tros gran, tipus, per exemple, volar fins a Uzbekistan, i intentar creuar tota aquesta carretera del Pamir i tota la carretera del Karakorum i tal, en el temps que m'he estalviat d'aquest salt amb avió. I llavors intentar arribar a la carretera aquesta, a la frontera amb Pakistan, doncs abans de l'octubre, perquè tanquen allà la frontera, i intentar baixar a peu per la carretera del Karakorum fins a Islamabad. Aquestes són les 4 opcions. I tu diràs, Enric, però si fas qualsevol d'aquestes 4 opcions, això no serà validat per la World Runners Association i no et donaran el títol de fer la volta amb un a peu. Bueno, doncs mentre prenc una aigua d'aquestes curatives, tan bona, us dic que hi ha una opció alternativa, que és afegir un 5è continent. És a dir, tu pots caminar tot el que vulguis, mentre compleixis les regles mínimes aquestes que et diuen. Llavors, els 4 continents de costa a costa que jo caminaré seran els següents: Europa, Austràlia, Nord-Amèrica i Sud-amèrica. Llavors, tot el que facis per Àsia no compta, Enric. Tots aquests quilòmetres, moltíssims quilòmetres que faràs no compten. Sí que compten com a quilòmetres dintre els 26.232 quilòmetres mínims que he de fer, però no compten com a continent. Per tant, simplement caminaré per Àsia, però també faré els altres 4 continents. Hi ha altra gent que simplement ha saltat Àsia. Com s'ha trobat totes aquestes complicacions que jo he dit, doncs simplement ha decidit saltar-se Àsia i ja està. Però per mi, fer una volta amb un a peu sense caminar, com a mínim, un tram més o menys llarg per al continent, que és el més gran del món, com Àsia, per mi sí que compta com a volta amb un a peu, està dintre les regles, però per mi no seria el mateix, li falta aquesta essència, no? Per tant, caminaré per Àsia, però em saltaré alguns trams que ara us explicaré. I la resta de continents, doncs sí que els caminaré de costa a costa de manera estricta.
prèviament a explicar la que al final serà la meva ruta, he de dir que tot el que he dit fins ara, més o menys, ja ho havia explicat alguna altra vegada, ja sigui el vídeo de la ruta que vaig fer abans de sortir o el directe que vaig fer l'altre dia. El que passa és que ara ho he ficat amb millors gràfics i tot més explicat i més ordenat. Però crec que és molt interessant una cosa que no he explicat encara, que és la trajectòria que han seguit altres aventurers. Els 8 aventurers que han fet la volta amb a peu acreditats per la World Runners Association, 2 aventurers extras que no estan dintre d'aquesta llista i alguns que estan ara intentant fer la volta amb a peu. Però abans, mireu on m'han portat. Allà està el cotxe i m'han portat fins a aquest mirador brutal. Per començar, veiem allà un embassament guapíssim des d'aquí, amb l'aigua de color blau, i aquestes muntanyes d'aquí. Hi ha neu encara a dalt de tot. A dalt de totes aquestes muntanyes hi ha llacs. Hi ha uns llacs que tu pots anar a visitar, però bueno, no anirem perquè només l'excursió per arribar fins als llacs ja són 2 o 3 dies de caminar. I després, la resta a la vall. Abans us he explicat que hi havia un tema de mitologia, no, aquí? I és que els grecs van arribar fins aquí. Pels grecs de l'antiga Grècia, la fi del seu món conegut era el Caucas, era aquí, i la llegenda explica que aquestes muntanyes d'aquí darrere van ser on Zeus va encadenar i empresonar a Prometeu, o Prometeus, o com es pronunciï. I, de fet, la cova de Prometeus està una mica més cap a baix, està a prop de Kutaisi, i tu la pots visitar, és una cova turística, i tu pots entrar, no aniré, però per les fotos sembla guapíssim. I bueno, doncs mira, té aquesta part de mitologia també aquesta vall. D'acord, a veure si no em fregeixo molt en aquest banc perquè cau una solana brutal. Comencem amb el primer aventurer que no va seguir les normes de la World Runners Association però va fer la volta amb a peu i va ser la meva inspiració, la persona que em va fer descobrir aquest repte de la volta amb a peu, que és el Nacho Dean. Molts el coneixeu. Aquí teniu el mapa de la travessa que va fer el Nacho Dean. Les línies en verd són les que va fer ell a peu i entre cada línia en verd heu d'imaginar una línia groga o vermella, que seria a les parts que va fer en avió, no? Doncs ell va arribar fins aquí, fins a Geòrgia caminant, després va baixar per Armènia i va arribar fins a Iran. Però a Teheran va agafar un avió fins a la Índia i es va saltar la part d'Àsia Central. No la va fer directament, però va arribar fins a Iran. I després, com veieu, a Bangladesh també va agafar un altre avió fins a Tailàndia perquè també es va saltar Myanmar. Llavors, en aquest sentit, ell no va fer aquesta part. Després tenim el Nicolo Guerrera, que és l'italià que va acabar ara l'any passat de fer la volta al món a peu, i ell va fer una cosa una mica estranya, però molt original, no seguint les normes de la World Runners Association. Ell el que va fer va ser, per començar, a fer-ho en sentit invers, però bueno, suposem que ho va fer en el nostre sentit per fer-ho més fàcil, no? Va arribar fins aquí, fins a Geòrgia, va baixar fins a Armènia i després va entrar també a Iran, va recórrer tot a Iran, va entrar, crec que per Kuwait o Iraq, Aràbia Saudita, i després va arribar fins a Oman, on va agafar un avió o un ferri, no ho sé, fins a la Índia. Per tant, es va saltar també l'Àsia Central, però va anar pel Golf Aràbic, es diu? El Golf Pèrsic? El Golf Pèrsic. Bueno, també innovadors. I Índia només va fer Índia. Va fer un petit tram del Nepal, però molt poc, però tot el sud-est asiàtic se'l va saltar també i va volar directament cap a Austràlia. Bueno, en aquest cas, al revés, no? Aquestes són les persones que no estan acreditades per la World Runners Association. Ara comencem pels que sí. Per començar tenim a la Andrea Price, que és la noia que em vaig trobar a Croàcia, d'acord? Ella, com podeu veure, d'Àsia, l'únic que va fer va ser arribar fins a Istanbul i fer un petit tram de la Índia i després Corea i Japó. Bueno, ho va fer al revés també, d'acord? Primer seria Corea, Japó, Índia i Istanbul. Per tant, d'Àsia podríem dir que només va fer un petit tram de la Índia. Mari Luti, una dona que també va fer la volta amb a peu. Aquí ella és inclús encara més radical, es salta completament Àsia. No fa Àsia, només fa Europa, en fa bastantes voltes a Europa, Austràlia, Nord-Amèrica, Sud-amèrica. Està molt bé, cadascú que faci la volta que vulgui. Jo personalment, aquesta no és una opció que m'atregui molt, el fet de saltar-me tot Àsia, per tant aquesta ruta no m'acaba d'agradar. Què més? Tenim el Serge Girat, crec que és un francès, que també es va saltar tota Àsia. Va agafar i des de Lisboa va anar a París, va sortir des de París, Istanbul. D'Istanbul va anar per Àfrica, que és dels pocs que han anat per Àfrica, i va fer la part de Sud-àfrica i després ja va saltar directament a Austràlia. Una volta al món a peu amb una línia una mica particular també, però també s'accepta. Què més? Tenim el Kevin Carr, d'acord. Aquest senyor
els mapes els he tret del seu web, vale? O del web de la World Runners Association. Alguns mapes els he augmentat la resolució, perquè tenen una resolució molt baixa i l'he augmentat amb intel·ligència artificial, però bueno, bàsicament això. I aquí teniu també les dates de quan ho van fer. En Kevin Carr, una cosa similar a l'Andrea Price, va fer una ruta, aquesta és la que m'agrada menys, d'acord? Va fer una ruta molt rara, fent molta volta per Europa, un petit tram molt petit de la Índia, Austràlia i Nova Zelanda, també una ruta molt estranya per Nord-Amèrica, fer una volta molt gran, i un petit tram de Sud-amèrica. Aquesta és la que per mi és menys volta al món, en el sentit que dona la volta així, d'una línia estètica. També val, però, clar, camines per les parts més fàcils, no? Que és Nord-amèrica, Europa i Austràlia. Clar, això està molt bé, però a mi em falta un punt d'aventura, per tant, aquestes no m'interessa tant. Què més? Tenim el Tony Mangan. Aquest és el que ha fet la volta al món a peu, acreditada més llarga de totes. 50.000 quilòmetres. Crec que va ser corrent. Crec que ho va fer corrents. Què passa? A la seva web i a la web de la World Runners Association no queda molt clar els trams que fa d'Àsia saltant-se on no coses. Però bueno, si ens jutgem per una imatge que té ell a la seva web on llista els països, ell va aconseguir travessar Myanmar a peu. Sí, ho va fer, perquè ho va fer això, crec que el 2008, o similar, llavors que la situació era molt diferent a Myanmar, no hi havia aquesta guerra civil que hi ha ara, i va aconseguir-ho creuat des de Tailàndia, també a Indonèsia, però des de la Índia va agafar un avió fins a Iran. Per tant, també es va saltar tota la part dels estans, tota Centràsia, que, com podeu veure, és la part més complicada i que la gent més poli té, o el que sigui, no? Doncs aquest és Tony Mangan, que, bueno, també va fer un munt d'Europa, tota Nord-amèrica, Centreamèrica, Sud-amèrica, Oceania, vull dir, la seva volta és brutal, 50.000 quilòmetres, crec que va estar 5 anys, ara no ho recordo, o més, no ho sé. Molt bé, tenim després en Tom Dennis. Tom Dennis, un altre que decideix saltar-se tot Àsia i només va pels països més desenvolupats, Nord-amèrica, Europa, Austràlia, Nova Zelanda i una petita part de Sud-amèrica. Una altra opció. Després, la Rosie Swale Pope, que és una dona que ho va fer el 2008, és una ruta aquesta bastant original perquè només és l'hemisferi nord. Hi ha una excepció de les normes de la World Runners Association si vols fer la ruta només per l'hemisferi nord. Se li treu la part dels punts antipotals i té unes regles diferents. En aquest cas va anar a Europa i ella sí que va fer els estants, va fer Kazakhstan, Kirguistan, Xina, Mongòlia i Rússia. Però va fer una de Rússia brutal, Clar, això ara mateix amb els visats que hi ha, clar, depèn de la nacionalitat que tinguis ho pots fer, però depèn de la nacionalitat que tinguis no et pots obtenir un visat a Rússia tan llarg, no? De molts d'aquests de la World Runners Association hi ha poca informació, no ho han documentat massa per Instagram, perquè llavors no hi havia tanta facilitat per Instagram, no ho han documentat per YouTube, simplement hi ha aquest mapa i les dades amb GPS i poc més. Llavors, no sabem molt bé exactament com va anar això, però està molt bé també. I per últim tenim en Jesper Ken Olsen, si no m'he saltat a ningú, que crec que és un danès que va fer 2 voltes al món. Una d'est a oest, com fa la majoria, com veiem per anar per Europa, per Suècia, Finlàndia, molt tram d'això de Rússia, que com he dit és molt complicat, després Japó, Austràlia, Nord-amèrica i va tornar a Europa. També aquí salta molts països complicats i va per països, entre cometes, fàcils en temes de seguretat. I l'altra volta amb una peu que va fer va ser així, de nord a sud. Crec que és l'única que l'ha fet així i va fer Nord-amèrica, Sud-amèrica i després Europa i Àfrica. És la primera persona que ha creuat el continent africà corrents. Aquesta fama se la van dur de manera injusta un anglès que ho va fer ara fa relativament poc, però no, va ser ell, va ser aquest senyor el que va fer la primera creuada del continent africà corrent. Brutal. Llàstima que no hi hagi vídeos i més informació sobre aquest tema, no? D'acord, doncs si no m'he oblidat a ningú, aquestes són les 10 persones que han fet la volta al món a peu i els que l'estan fent ara, doncs també és bastant interessant. Mireu, hi ha una dona finlandesa que ha optat, com us he dit abans, per fer la ruta aquesta que us he dit de Xina, que li ha costat tant els visats i tal, doncs aquesta és l'opció que ha triat i la podeu anar a seguir aquí i podeu anar veient com li va per Xina. Sembla que les està passant bastant magres, ho està aconseguint, però les està passant bastant magres i m'agradaria que documentés més com camina i tal, però es pot anar entenent per on segueix.
Després, el noi que vaig parlar al Mathieu, vaig parlar a Croàcia amb ell, ho vaig comentar, que estava fent la volta al món corrent. Ell farà també l'opció de Xina. Encara no hi ha arribat i encara no he començat amb els temes del visat, però ell farà aquesta opció. No sé si m'ha petat a mi. Farà aquesta opció i, bueno, doncs, a veure si li va bé. Tant de bo sort. I després, per últim, el cas que a mi menys m'interessa, que és el de l'Alexander Campbell. L'Alexander Campbell és un noi que està fent la volta al món a peu ara mateix, molts el seguiu i el coneixeu. És d'Austràlia i va començar des d'Austràlia fa 3 anys i ara està per Europa, per Macedònia del Nord, si no m'equivoco. I ell va fer la ruta molt similar a com la vull fer jo. Ell va fer tota Austràlia, després al sud-est asiàtic, va saltar-se també Myanmar i va fer tot el Nepal, Índia, Pakistan, va aconseguir entrar a la frontera amb Pakistan abans que estigués tancada i va fer tota la carretera del Karakorum pujant-la, va entrar al Tajikistan, tot el Pamir, i aquí va haver de parar. Va haver de parar perquè li va agafar l'hivern i va estar, doncs, no sé, 4 o 5 mesos sense caminar. Però va aconseguir seguir després, reprendre el camí, creuar tot el Tajikistan, Uzbekistan, Kazakhstan, va agafar el ferri des d'Aktau fins a Bakú, i després Geòrgia, per aquí Turquia, pum, pum, i ara està a Europa. Com seguirà? No ho sé, però bueno, ell ho ha aconseguit. Ho ha aconseguit amb aquesta opció seva que va ser parar uns quants mesos. També molt interessant. Recomano que el seguiu tant al YouTube, encara que posa els vídeos molt de tant en quant, a l'Insta i a la seva web. D'acord, aquesta seria una mica la gent que ha fet la volta al món a peu o l'està fent i amb els quals, doncs, jo, evidentment, m'he basat per jo prendre la meva decisió i traçar la meva ruta. Anem a moure'ns a l'últim joc del vídeo del dia i us explico finalment quina serà la meva opció. Bueno, doncs què millor que acabar el vídeo aquí, al Green Lake, aquest llac tan espectacular, tan genial i tan ple de peixos. Tant el llac aquest com a alguns espècie de, estanys o llocs que hi ha aquí al costat, està ple de peixos gegants. No sé si això són carpes, truites o què són, però són molt grans, Jo no soc de pescar, suposo que aquí no es pot pescar. Jo no soc molt de pescar, però venen ganes de tirar la canya. Mira quins peixos i quins colors, I el color del llac també. És que li diuen Green Lake perquè, clar, és que està envoltat de muntanyes i el reflexe d'això és verd, no? Supermaco, hi ha un restaurant també. Hi ha aquí un passeig. Tot això que us he ensenyat està a res, una cosa al costat de l'altra gairebé, Molt maco. Abans de dir-vos la ruta que faré per Àsia, doncs moltes gràcies a la Guest House que m'ha convidat a passar aquest dia tan genial. Aquí teniu la informació per si voleu venir. Ells ja us arreglaran el tema de com arribar fins aquí, el transfer des de l'aeroport de Kutaisi o des de l'aeroport de Tiflisi, us portaran a veure tots els llocs, menjareu molt bé i veureu de luxe. És que no ho he dit, però això és una mica el priorat de Geòrgia, perquè és una zona que tenen varietats que només ells cultiven aquí, en aquesta zona de Geòrgia, de vi, em refereixo, de vi. I ara sí, va, que us he fet esperar molt, un vídeo molt llarg. Vinga, la meva ruta per Àsia serà la següent. Des d'aquí, des de Kutaisi, caminaré uns 10 dies més o menys fins a Tbilisi. A Tbilisi agafaré un avió fins a Uzbekistan, fins a Tashkent. Llavors, des de Tashkent, des de Bokhara o des de Samarcanda, encara no ho he decidit, començaré a caminar en direcció a Tajikistan i arribaré caminant a la frontera amb Tajikistan. Això ja serà el primer problema d'entrar perquè s'ha de demanar un visat a Tajikistan i es veu que és bastant random que te'l donin. Per tant, l'aventura podria acabar aquí, ràpidament, que no em deixessin entrar a Tajikistan. Però si ho aconsegueixo, seguiré caminant per Tajikistan fins a arribar a la capital, Dushanbe, i a partir d'aquí enllaçaré amb la carretera del Pamir, que s'ha de demanar un permís especial per entrar en aquesta zona d'alta sensibilitat. Aquesta carretera voreja la frontera amb Afganistan, hi ha gent que ha dit que ha vist talibans a l'altra banda del riu saludant, i després de 1000 i pico quilòmetres arribaré a una de les fronteres més inhòspites del món, més desconegudes i menys transitades, que és la frontera entre Tajikistan i Xina. Un altre repte serà entrar a Xina, perquè també el tema del visat és una cosa especial, és una frontera terrestre, és una zona també d'alta sensibilitat, i si puc, si tot va bé, entraré a Xina. És un petit tram de la Xina on
hauré de creuar fins al Pakistan, la frontera més alta del món, com us he dit, a la carretera del Karakorum. I bé, tant la frontera en Tajikistan com la frontera en Pakistan són dos llocs que no es poden creuar a peu. Val? Just aquests, el tram de la frontera, doncs probablement hagi de fer uns quants quilòmetres amb algun transport, ja sigui cotxe o autobús o el que sigui. Però bueno, si ho aconsegueixo, també doncs, hauré de demanar un altre permís especial a la Xina per entrar a Pakistan, en aquesta zona, i el visat de Pakistan, que el visat de Pakistan doncs, també té la seva tela, d'acord? Però bueno, si aconsegueixo tota la burocràcia, entraré a Pakistan per una de les meravelles del món, que diuen que és la carretera del Karakorum, i baixaré caminant fins a Islamabad. A Islamabad seguiré caminant fins a la frontera amb Índia, a Lahore, crec que es diu, i allà no podré passar, molt probablement, a menys que obrin la frontera als propers mesos, i el que hauria de fer serà tornar a Islamabad amb bus, agafar un avió a un país intermig i anar fins a l'Índia. Fins a Nova Delhi, agafaré un altre transport, un altre autobús fins a la frontera amb Pakistan i seguiré caminant, pujant ja cap als Himalaies i caminaré pels Himalaies indis. Després entraré al Nepal, on hauré de demanar la visa al Nepal, i creuaré tots els Himalaies pel Nepal. Això pot ser bastant èpic. Per sortir del Nepal, doncs, sortiré a peu i entraré a la Índia. Encara no sé exactament a on, perquè bueno, si vull sortir per determinar la frontera, necessito un visat físic de la Índia, que només es pot aconseguir a una ambaixada de la Índia, i això també té tela i no se sap, no està molt clar que el pugui aconseguir. Si no, bueno, ja veurem això, encara queda molt. Sortiré de Nepal, entraré a la Índia i després entraré a Bangladesh, on caminaré també per aquest país tan inhòspit fins a Dhaka. A Dhaka agafaré un avió fins a Tailàndia, per saltar-me a Myanmar, que com he dit està en guerra civil, i no sé si des del nord de Tailàndia o des de Bangkok caminaré en direcció a Singapur passant per Malàisia. I aquesta serà, tachant, la meva travessa per Àsia. Tant de bo poder aconseguir-ho. És una de les meves il·lusions poder creuar a peu o semi a peu, havent arribat fins allà a peu, la frontera de Tajikistan i de Pakistan, la carretera del Karakorum, pot ser espectacular i vull que m'acompanyeu en aquest viatge. Hi haurà vídeo diari o ho intentaré perquè la cobertura en aquests països pot ser molt delicada i potser no pugui pujar vídeo diari. Ja veurem com ho monto. Pot ser que pugi els dies amb més delay de l'habitual, però igualment pugi el vídeo diari. No sé, ja veurem com ho monto. Vols donar suport a la meva aventura? Penses que és una aventura èpica? Doncs mira, una manera de donar-li suport és comprant la samarreta de la Volta al Món a peu, disponible a la botiga del Món a peu. Ja teniu l'enllaç a la descripció o busqueu al Google la botiga del Món a peu. I bueno, aquesta és la samarreta que faré servir jo i podeu comprar exactament la mateixa, amb aquest mateix color, amb aquest mateix teixit tècnic. És nova, me l'han enviat ara fa poc perquè la que portava ja des d'Istanbul estava una mica gastada. Tinc una nova i d'aquí poc introduirem les samarretes de dona. Estigueu atents perquè això serà, no sé si aquesta setmana o la següent, d'acord? Molt bé, això és tot. Avui és dilluns dia 20, demà dimarts dia 21 començo a caminar i començo a treballar per internet, a demanar visats i a mirar històries, que això serà un percal. Espero que em seguiu i m'acompanyeu com a mínim fins a Singapur. Bona tarda!